capità. No. Sí, és la Sara. Vale. Tots ja? Va, Anem. primer Com no? el porter. Va, fila, És primer el capità. Sara, va! Pareu que fa... Bon dia. Avui, dissabte 9 d'abril, jugarem en el camp del Sant Cugat Sagarrigues els equips del Sant Cugat amb l'equip de la Granada. Arbitrats per l'Aleix. I tenim a l'alineació inicial de la Granada a la Sara, la Èlia, el Gerard, el Fabián, la Sier, el Jan i el Joan de porter, entrenats pel Moisès i el Francis. Jan agafa la pilota, intenta passar-li a la Sara, perd la pilota. El Jan recupera la pilota, avança, li passa a la Sier. Rebutja el Sant Cugat. Aleix, intenta aguantar-li i tocar de cara. Intenta deixar sortir d'aquí. Treu de banda la Granada, la Sier amb la pilota per treure de banda. Aleix, gires. Sara, se te va. La Sara rebutja la pilota. Fort, toca la cara. El Sant Cugat recupera tirant cap enrere. Partit molt ràpid. Obre, ben obert l'ull i un bon centro. Vas. I el Joan agafa la pilota. Vinga, defenses, el set, va, un per darrere. El Joan a punt de treure de la porteria. Treurà en llarg. Bon xut, sí senyor. Li passa la pilota de porteria a porteria. Bon xut del porter, sí senyor. Treu el porter del Sant Cugat. Passa a la banda, la seva companya. Pressiona, el Jan recupera la pilota, té la Sara al davant. L'Èlia controla, li passa al Gerard, escora per la banda. Èlia amb la pilota, li passa a la Sara i treu davant del Sant Cugat. Si vas tu al defensa, digue-li a l'Aleix que agafi el teu, vale? Aleix, si el Pau va al teu defensa, tu vines al mig, però si no al mig es queda sol. La Sara traurà de banda, té davant el Jan, el Fabián que s'intenta desmarcar, li passa amb el Fabián, controla el Fabián, perd la pilota, avança el Sant Cugat, xuta, gol. Bon xut del Sant Cugat. Ses Garrigues, que ha marcat el primer gol. 1-0. Árbitro, li diu a l'àrbitre. Sènia? Molt bé, A l'àrbitre que s'hauria Delante, Fabián. 1-0 a favor de l'equip de Sant Cugat, un bon xut del seu davanter. Ha passat molt per sobre del porter. Defenses, una mica més endavant. Vinga. Vinga, Aleix, és teu. Treu la Granada, el Jan li intenta passar amb el Fabián, perd la pilota, recupera el Sant Cugat. Vinga. El Jan li passa a l'Èlia tira cap al mig. El Sant Cugat altra vegada encara la porteria, se'n va a la banda, centra, recupera la pilota i l'Èlia defensa, xut. Perill per la porteria de la Granada, el Gerard despeja, la Sara
despeja. La Sier amb la pilota enganxa. Vinga, arribes a Sier. Quasi. Bien, Asier, bien. Sara. Treu Sant Cugat. Elia. Jan amb la pilota. Li passa amb el Fabián. Fabián avança. Asier a prop de l'àrea. Ho intenta. Li treuen la pilota. Bien. Bon xut molt fort del Jan, que va directament fora. Treu de porta el porter del Sant Cugat. Passa amb el seu defensa. Avança, arriba a la línia de mig camp. Li passa amb un altre company per la banda esquerra. Centra cap al mig. Sant Cugat domina el partit amb una bona pressió. Centra. La pilota corre sola per davant de l'àrea. Alex, seguido por detrás. Alex, tú dentro del área. Y ayuda a Alex. Vale, comienza. Pilota cap enrere. El Sant Cugat es reorganitza. Avança el Sant Cugat. Centra, el Gerard despeja. El Jan li passa amb la Sier. La Sier gira. Li passa amb el Fabián. I va a banda. Vamos, Fabián. Bien, Asier. Asier, muévete. Ahí me gira. Sier amb la pilota. Passa Ahora. amb el Jan. Intenta driblar el defensa. Contraatac del Sant Cugat. Anèlia pressiona per recuperar. El Sant Cugat s'organitza. El Gerard, la Sara recupera la pilota, li passa amb el Jan. El Jan avança, veu la Sier, no li pot passar. Vale, el Fabián xuta cap endavant. El Gerard despeja. Alex, hablarnos quién despeja. Nos habéis molestado. Tra davant del Sant Cugat, rebutja el Jan. La pilota va al mig de l'àrea. El Sant Cugat encara la porteria, xuta directament fora. Treu el porter. Pilota pel porter de la Granada. Lleve, está bien. Planta la pilota. Passa al costat a l'Èlia. L'Èlia passa a la Sara. I la Sara se li escapa la pilota per la banda. Alex, estira. Treu davant del Sant Cugat, Jan amb la pilota, intenta despejar. El Fabián no hi arriba, el jugador del Sant Cugat, que torna a passar amb el seu company. La Sier aconsegueix avançar, queda sol davant del porter i el porter li rebutja l'ocasió. Bien. Era buena, Asier. La Sara Muévete, Asier, muévete. torna a treure de banda. Ahora. Vale. Defensa. La Sara recupera. La Sara xuta cap endavant, altra vegada la Sier, que dribla el jugador, avança cap a la porteria, intenta i li prenen la pilota quan tenia una gran ocasió. Elia al medio. Sara, segundo. Treu de córner el Jan. Va, Sara. Traurà un bon xut. Passa la pilota per davant de la porteria, ningú xuta. Va, va. La Sara li pren la pilota, intenta jugar. Cau a terra el jugador del Sant Cugat. Banda, a favor del Sant Cugat. Sara, torna. Sara, a tu sitio. Tranquila. Muy bien, Sara. Vale, por ti. Vale, espera que salga. Venga. Ya, no es tranquilo, va. Quédatela. Va, Asier. Ahora sí, va, Asier. Ahora sí. Sí, Asier, sí. Perd
el Sant Cugat per la banda, la Sara treu, li passa amb el Jan, intenta controlar la pilota amb un jugador del Sant Cugat, torna a agafar la Sier, avança cap al davant de l'àrea, perd la pilota davant de la central, contraatac del Sant Cugat que avança. I el Gerard li treu la pilota amb el jugador del Sant Cugat, aconseguint un saque de porteria per part del Joan, que mira qui li pot passar, i li acaba passant a l'Èlia. L'Èlia agafa la pilota, passa cap endavant, recupera la pilota del Sant Cugat. Un bon centro. Sant Cugat xuta i la pilota passa per davant de la porteria sense altra novetat. Xavi. Assenyalat córner. S'organitzen els jugadors. Centro. La Sara aconsegueix una banda. No. Marca banda a favor de Sant Cugat. L'Èlia rebutja la pilota. El Sant Cugat intenta centrar, centra i pal i gol. Segon gol. Segon gol del Sant Cugat d'aquest partit. Centrarà l'equip de la Granada. La Sier li passarà a la Sara. No, li passa amb el Jan. El Jan regateja amb un jugador, avança, tira la pilota, recupera la pilota del Sant Cugat. Recupera el Jan, la Sier aconsegueix la pilota, avança i els jugadors defensen. Sant Cugat. Sara toca amb el cap la pilota. Va, Sara, ayuda. Sant Cugat s'organitza altra vegada. Bien, sigue. Pressiona al mig del camp, l'Èlia despeja fort, li passa a la Sier. La Sier aconsegueix la pilota, intenta controlar-la, la pressiona els jugadors de Sant Cugat. El Gerard despeja, recupera el Fabián, no pot, el Sant Cugat torna a pressionar i fora. Està bé, Xavi, està bé. Planta la pilota al terra, el porter de la Granada. Eli amb la pilota, li passa a la Sara. La Sara intenta, la regateja, molt bon regat de la Sara. Avança, continua. Bien, Sara, bien. Treu davant de la Sara. El Jan xuta. Pressiona el Sant Cugat. Sara, por detrás. Avança cap a la porteria de la Granada i el Joan atura. Joan amb la pilota. Traurà. Xuta fort. Pum. De cap, salta-lo, sense por. I la Sara allunya la pilota. Pressiona molt bé, recupera la Sara. L'Èlia xuta. El Jan. La Sier aconsegueix i despeja cap a la banda del Sant Cugat, una ocasió que tenia de perill i final de la primera part. Canvis aquesta segona part per part de la Granada. El Fabián es posa a la porteria i el Joan farà de jugador de camp. La Sara amb la pilota. Treu de banda. El Joan amb la pilota. Intenta la jugada. El Sant Cugat recupera la pilota. El Jan avança la pilota. Veu el Joan i se li anticipa el jugador de la Granada, xuta el Gerard fort i directe al porter. Avança la Granada.
centro. La Sier avança per la banda, intenta passar-la. El Sant Cugat despeja la pilota. Tierra en el medio. Va, Joan, saca tú. A ver, va, 14. El 14, enganxat. Eh? Apropa encara més, apropa. Joan a punt de treure de banda, intenta passar-li a la Sier. Sant Cugat xuta fort cap endavant, s'encara cap a la porteria. El Fabián rebutja amb el peu i xuta fora. El Fabián amb la pilota, plantarà la pilota a l'àrea. No, espera, enganxat. Vinga. Arnau, cap on te va la pilota, Vinga, ahí. Vinga, hi vas. Li passa amb el Gerard. Gerard xuta cap endavant i treu una banda de l'equip cap a favor de l'equip de la Granada. Jan cap al mig, l'Èlia fa un misto, però continua la pilota, continua, intenta i el Fabián agafa la pilota. Xuta cap a la banda i directament a fora. Xavi, saca. Joan pressiona, intenta, xuta, gol. Gol del Sant Cugat. A la segona part, el Sant Cugat ha marcat el tercer gol. Bé, Arnau, bé. Vinga, Arnau, sortim, Vinga. No, però no entris de cop. Aguanta'l. Jan amb la pilota, controla la pilota, continua. Li passa amb el Joan a la banda, que xuta fort el davanter el defensa del Sant Cugat. El Joan cap al Jan, enmig del camp. El Jan gira sobre mateix, retrassa cap a l'Èlia. L'Èlia xuta fort cap endavant, rebutja el Sant Cugat. El Joan amb la pilota, intenta avançar, xuta, rebota. Molt bé, Joan. Recupera la pilota del Sant Cugat, un contraatac, l'Èlia despeja amb molta seguretat. Avança el Sant Cugat, el pressiona el Gerard, recupera la pilota el Joan, busca algú per passar-li, li passa amb el Joan busca algú, passa cap enrere amb el Gerard, li passen la pilota i perd la pilota amb el Joan. El Jan agafa la pilota, el Joan lluita per la pilota, molt bé, avança. Al mig. Li passa, intenta passar la Sier i no aconsegueix. Molt bona, Joan. No vull que pugis i carregates. La Nèlia pressiona, avança cap endavant, passa la pilota al mig. El Jan amb la pilota, tira cap endavant, li passa amb el Joan que està a la banda. El Joan centrarà cap a la Sier, molt bon passe, intenta el passe, i càmera. Jan, vés on estàs dient, ja. La Sara a punt de treure la banda.
Jan! Jan! Pilota pel porter del Sant Cugat, que treu el seu company a la banda. El Joan recupera la pilota, avança, xutarà i fora. Bon intent. Un xut. Massa lluny, s'ha de trobar una mica. Xuta poc. Ocasió de la Granada. Centro. Ui! Cop de cap d'esquena del Joan, que quasi habilita un gol. Vés Arnau, vés Arnau. Li passa el Fabián a l'Èlia. L'Èlia tira cap endavant, agafa a l'Asier. L'Asier tira cap a la banda. El Joan arribarà. Bon passe. El Joan habilita al costat altra vegada. S'endriba el jugador. Xuta cap al centre. Xuta fluix. L'Asier intenta recuperar la pilota. L'Èlia recupera la pilota. I la pilota fora. Xut de porteria a porteria del Gerard Rivero. Porter del Sant Cugat amb la pilota. Arnau, has de vindre a Vamos, rebre. Asier, ja és tuya, va! Pressiona. El Sant Cugat intenta centra i fora. Amb la porteria buida, el davanter xuta fora. Gerard treu de porteria, intenta i recupera la pilota. Vinga, cap endavant. El Joan li pren la pilota, intenta recuperar la pilota a la Granada. El Joan passa cap al Asier, l'Asier regateja, li passa amb el Joan i el Joan avança per la banda. Centrarà, fort, xuta el porter que amb dues vegades. Joan, molt bé! Va, Asier! Ahora, ahora! Vens Arnau. Per terra, un centre pel terra. Gol de Sant Cugat. Segon gol d'aquesta segona part. La Sierra a punt de treure la pilota. Li passa, el Joan tira cap enrere, cap al Jan. El Jan busca algú que passar, tira cap a l'espai. El Jan recupera la pilota, demana la pilota al Joan a la banda, al costat. El Joan habilita, intenta driblar un jugador, xuta, rebota amb el jugador, continua la pilota, torna a xutar i a les mans del porter. Ràpido, ràpido, ràpido. Sant Cugat per la pilota per la banda, la Sara treu. El Jan li passa amb el Joan controla la pilota, xuta fort, i la rebota amb el cos del jugador. L'Èlia per la pilota i aconsegueix una banda. Treure de banda el Sant Cugat. El número 28 del Sant Cugat s'esgarriga, es traurà de banda. Sant Cugat pressiona, està a la banda, el Joan fa pressió sobre el jugador del Sant Cugat que tira cap enrere, rebota en el cos del Joan la pilota, el Jan recupera, avança, tira llarg, hora de sortir el porter,
surt el porter, passa amb el jugador del Sant Cugat. Molt bona passada. El Joan pressiona la pilota pel mig del camp. Avança el Sant Cugat, s'escola entre els dos jugadors, queda sol davant del porter, xutarà i gol. Tercer gol del Sant Cugat d'aquesta segona part. A veure, ben tocat la primera, molt bé. Sí, molt bé. Treure del mig del camp la granada. La Sier passa amb el Joan passa amb el Jan tira cap endavant, el Joan recupera la pilota, aixeca el cap, li passa, habilita amb la Sier no ho pot. El Gerard intenta prendre la pilota, el Jan també, el Sant Cugat apreta, recupera la pilota, l'Èlia xuta, rebota amb el Jan, la Sara pressiona, es queda el jugador, xuta i atura el porter, el Fabián. Torno xut i gol pel Gerard. Xuta el Gerard cap amunt. I final de la segona part amb un global de 5-0 a favor del Sant Cugat Ses Garrigues. A punt de començar la tercera part, s'han canviat davant dels equips. Treu la granada, molt bé. Gerard! El Gerard defensa, el jugador del Sant Cugat es presenta sol i gol del Sant Cugat. No, han marcat. Tornarà a sacar l'equip de la Granada. La Sira amb la pilota, li passarà amb el Joan. I el Joan recularà cap al Jan. El Jan se'n dribla un, tira cap endavant. El Sant Cugat recupera la pilota, avança el seu jugador. El Jan s'hi posa al davant. El Gerard recupera la pilota. El Jan habilita la Sier aconseguirà i... Oh, se li escapa. Àlex, conduces Ha tingut una oportunitat Haz un control y un pase. O después del regate y hace el pase, de pero marcar no sigas conduciendo. un gol. Traurà de... Planta la pilota a la porteria al porter del Sant Cugat, que li passa al seu company, i directament a fora. Joan a la banda, amb la pilota. Recupera la pilota, intenta perdre la pilota, el Sant Cugat ataca i l'Èlia despeja. Tornarà a treure la granada, mitjançant el Joan, que traurà de banda, li passa amb el Jan. Joan se gira, avança, li passa la pilota cap al mig, no troba ningú, avança el Sant Cugat. Passen, Jan recupera la pilota, habilita la Sier altra vegada. Habilita la Sier que xuta fora. Treu el porter del Sant Cugat. Passa amb el defensa, pressiona el Joan. Avança el Sant Cugat. I el Joan recupera la pilota. Àlex, ayuda por detrás, pídele. Tira cap enrere, perden la pilota i el Gerard xuta fora. Sant Cugat treu la pilota, pressiona el Gerard, també la Sara, i el Jan recupera la pilota, avança cap endavant, tira llarg cap a la Sier, surt del porter del Sant Cugat i la pilota. L'Èlia lluita per la pilota, aconsegueix la pilota i aconsegueix la banda del Sant Cugat. Banda a favor de la Granada. Bon rebuig de l'Èlia, que li aconsegueix una banda pel seu equip. El Joan amb la pilota a punt de treure.
Treu i treu amb un xut de la Sier que va fora del camp. La Sier agafa la pilota, rebutja el jugador, s'encara a la porteria, xuta fora. Ho està provant de totes, sense sort, l'equip de la Granada. Traurà el porter del Sant Cugat, una bota, dos botes descordades. Xut del porter del Sant Cugat cap al seu defensa. El defensa avança per la banda. El Joan el pressiona, li passa amb llarg. L'Èlia rebutja la pilota i cap a córner, sembla, quasi bé. Banda. L'Èlia recupera la pilota, habilita la Sier. La Sier intenta marxar. Xuta molt fort el Jan. Trota-la! El Jan recupera la pilota, intenta. Bé, Xènia. I la Xènia aconsegueix la pilota. Fora. Banda a favor de la Granada. La Sara a punt de treure. Treu la Sara i... Buf! Ui, estàs bé, Xènia? Córner a favor de la Granada. Centrarà el... Pau. El Jan. Deixa de jugar. Centrarà el Jan, un bon xut. Bon xut. Oh. El Gerard. Xuta, boi. I l'Èlia despeja la pilota. Sí. Pero marca uno ya. Córner. Pressiona el Jan i el Joan recupera la pilota, se la deixa darrere, li torna a apretar. El Joan pressiona. Gol. Gol del Sant Cugat, finalment. Segon gol del Sant Cugat a la tercera part. Treu la Granada, el Joan passa amb el Jan en dribla un, avança cap al mig del camp, habilita la Sara arriba a la pilota i marca en banda a favor de la Granada. La Sara a punt de llançar. Xuta la Sier. I cau el Joan a terra. Vas bé, Bertran? A punt de rematar. Torna a treure el Jan. Un al 18. Arriba, La segueix. pilota surt rebotada per un defensa. I l'Èlia li aconsegueix la pilota. Molt bé. T'has fet mal. Passa res. Estàs bé, no?
T'ha caigut a la mà, no? Et sembla? Vinga. No se'n va, Xènia, no se'n va. Aturada del porter del Sant Cugat. Sí, és teva. Sí. Està bé, Aleix, està bé. No. Contem jugar. Porter de la Granada. Planta la pilota al terra. Aleix no s'ha de guanyar nada amb Bausca. Alex, lo tienes detrás. Tienes que estar detrás suyo. Xuta el Gerard, rebota, recupera la pilota al Sant Cugat. L'Eli intenta parar. El Sant Cugat s'habilita sol davant del porter. Xuta i bona aturada del Fabián. Sí senyor, quina mà que ha tret el Fabián, que ha salvat el gol. Quina aturada que ha fet el Fabián. Alex, frontal. Frontal de l'àrea. Joan! Uf, travesser. Uf, quin travesser. I la Granada ha salvat la situació. Jan! Nois, darrere no esteu cobrint bé, Jan! Passa-la. El Gerard rebutja la pilota, intenta lluitar, la Sara intenta també anar per la pilota i anirà a córner. Serà de porteria per part de la Granada. El Gerard planta la pilota, també traurà, busca un company per passar-li i li passa l'Èlia. L'Èlia avança, intenta passar-li amb el Joan però no hi arriba. El Sant Cugat recupera la pilota, nova pressió del Sant Cugat, driblen encara el porter, xuta i gol. Tercer gol d'aquesta tercera part del Sant Cugat. Ben girat, Pau, de banda a banda. Ben girat. Traurà l'equip de la Granada. El Jan amb la pilota, dribla un jugador, busca el gol i tira la Sara en profunditat. La Sara mirarà d'arribar. No hi arriba aquesta vegada. Marcat Arnau, no? Aleix, per darrere el Xavi. Treu davant del Sant Cugat i piten la final de la tercera part. Canvia, dona-li al Pau. Els guants i la samarreta, dona-li al Pau. El Pau mestre, ràpid. A punt de començar aquesta quarta part, amb un global de 8-0 a favor del Sant Cugat davant de la Granada. Traurà, en aquesta ocasió, treu el Sant Cugat. Recupera el Sant Cugat, rellisca, recupera el Joan davant de la pilota i li prenen la pilota. Arriba, Saloi, arriba! Sí! El Jan mira de driblar, el jugador és hàbil amb les cames, no li pren la pilota. Passa cap al mig, intenta habilitar la Sara. Deixa que surti per la banda. La Sier que deixen sortir la pilota i pilota pel porter. Treu el porter del Sant Cugat. Avança en la seva defensa, passa amb els jugadors, l'11, habilita el davanter, que xuta i el Fabián, se li escola entre les cames la pilota. Gol del Sant Cugat.
Treu el Joan, passa amb el Jan. Jan habilita la Sara, que espera la pilota, però n'arriba tard. Capità del Sant Cugat, el Jan recupera la pilota, xuta i atura el porter del Sant Cugat. Juga un dels dos. El Joan li passa la pilota, xuta, refusa el porter, xuta i gol! Gol de la Sier. Ha marcat la Granada, el seu primer gol. Molt bé, Pau, molt bé, vinga. Què vas? Ha marcat la Granada. Avança el Sant Cugat. El Jan recupera la pilota, dona la volta sobre ell mateix, intenta molt bé l'hàbil amb la pilota, no la perd, la conserva, li passa a l'Èlia controla la pilota, es prepara per xutar, xuta fort. La Sier recupera la pilota, demana al Joan la pilota. La Sier intenta el Joan amb el cop de cap i la pilota cap aquí. Bé, Xenia, bé. Aquesta part té ningú. Treu davant de la Sara, busca un company per passar-li, té a la Sier, té el Jan, passa finalment llarg, la Sier rellisca i cau a terra. Xuta, passa al mig de l'àrea, habilita la pilota i gol del Jan. Segon gol de la Granada. Gol del Jan. Treu el Sant Cugat. Joan pressiona la pilota. La defensa treu de la pilota. Surt per la banda a favor de l'equip de la Granada. El Joan va treure la pilota. Busca un company per passar-hi davant el Jan. A prop té la Sier. Decideix pel Jan, el Jan toca amb el cap, avança cap al mig, passa cap a la Sara, no hi arriba. Recupera el Jan, avança cap al camp, veu a la Sier, xuta i atura. Pressiona la Granada, la Sara recupera la pilota, habilita la Sier xuta i gol! Tercer gol de la Granada. Tercer gol de la Granada. Treu el Sant Cugat. Joan pressiona, molt bé, rebutja l'Èlia, tira cap endavant, surt la pilota per la banda. L'Èlia xuta fort i va fora. Un global de 9-3. Treu el Sant Cugat. La Sier xuta fort. La Sier aconseguirà la pilota, xuta i gol! Gol de la Sier. Gol de la Sier. 9-4. Està arreglant el resultat. L'equip de la Granada treu el Sant Cugat, pressiona el Joan amb el jugador del Sant Cugat, se'l rifen. L'Èlia recupera la pilota, busca un company, passa cap endavant, la Sier troba. La Sara agafa la pilota, intenta. La pilota surt per la banda, favorable a l'equip de la Granada. Treu la Sara. Toca amb el cap la Sier.
s'acosta la pilota per davant de la porteria, el Joan xuta i no arriba, quasi. Ho intenta, quasi marca un gol. El porter atura. Gran ocasió de gol. Tre davant del Jan. Rebot, l'Èlia estava... Xuta el Gerard, contraatac del Sant Cugat i el Joan recupera la pilota per la Granada. L'Èlia rebutja la pilota del Sant Cugat, pressiona el Joan, li recupera la pilota. El Jan, l'Èlia xuta cap endavant, el Sant Cugat mira de controlar la pilota, el Jan aconsegueix la pilota, abans se li prenen la pilota. Entra el Sant Cugat, pressiona centro i fora, passa per davant de la porteria. Bien, Elia, bien. Saca la Elia, agafa el rebot i fora. Xuta i fora. Ábrete, Gerard, ábrete. Fabián amb la pilota. Elia. Traurà el Gerard. Rivero. Un bon xut cap al mig del camp. Baixa la pilota al terreny. Baixa. Obre. Quasi li pren la pilota. Contraataca el Sant Cugat. I el Gerard talla la jugada. El Sant Cugat es queda sol davant del porter. I gol. Gol del Sant Cugat. Segon gol d'aquesta part que l'està guanyant la Granada. 4-2. Traurà la Granada. Passa el Joan, amb el Jan recupera la pilota, passa cap endavant, a la Sara no hi arriba. Pressió del Sant Cugat. El Gerard intenta prendre-li la pilota i banda. Córner. Centro, la pilota va sola. Oh, pal! Córner a favor de el Sant Cugat. Jan, vigila. Corren a favor del Sant Cugat, xuta fort, rebutja el Gerard, la pilota sembla que sortirà per la banda, últims instants d'aquesta quarta part. El Jan recupera, intenta recuperar la pilota, surt del banda, a favor del Sant Cugat.